Entre muntanyes antigues i boscos secrets de la Catalunya rural, en un vell mas on la identitat i les tradicions es perpetuen de generació en generació, en un món on tot sembla ben català, ui, Ei, bon dia, Jaume! Bon dia, Pere! Què, treballant en diumenge, oi? Mira, aprofitant 4 tomàquets que queden, ens hem de guanyar les garrofes, noi. Doncs mira, jo avui vaig a dinar a Cala Teresina. Que vagi bé i no t'atipis massa. Igualment, vinga, apreciau. Adéu. Bona tarda, a aquesta hora del migdia la notícia és a Vila de Cavalls. Sony ha presentat fa encara no una hora un expedient de regulació per acomiadar... Això t'has veure? Sí, ja els he acabat. Aquesta tarda he quedat amb en Jordi per anar al cinema. Ha al·legat diverses qüestions per retrasar-ho. Retrasar-ho. La tècnica... Ai, l'examen ja l'ha repassat també? Doncs sí, però m'haureu d'ajudar perquè hi ha coses de l'administració que no m'entenc. Tenir molta cura a l'hora de tirar les escombraries. Tirar les escombraries. Però això de la transició no hi ha ningú que ho entengui. A l'altre cantó de la valla, un intercanvi de trets que va... Nana! El dinar és a taula! Molt bé, ara vinc. I no els agrada res del que veuen, una de dos, o ens envien un vídeo o busquen un psicòleg. una altra cana. Cana. Poseu-ho al vídeo. Va, Ramon, tranquil·la, a veure. Ai, que és de bo. Doncs sí, el vi d'enguany és excel·lent. La Guàrdia Civil ha activat un operatiu de búsqueda quan ha detectat la Búsqueda. en una cala de Santanyí. La paella què hi ha? Ah, no arriba la paella. L'àvia i la tia. A partir d'ara no cauran en sac trencat, perquè... Caure en sac trencat. Que ja hi ha escala. Aquí teniu la paella. Molt bé! Vinga! Vinga! La paella de l'àvia. Terremoto, el que passa per aquí. Terremoto. Vinga, Núria, que no tens gana. Calla, bruja. Ja pots tirar la paella escarosa al cubo de la basura. Mama, fa risa aguantar sustos. Tiraré una mica d'aigua del grifo que s'ha quedat helada com un comico. Oh, Déu meu, Déu meu! Em parla de la meu, està posseïda! Haig de trucar. Oh, senyor, senyor, senyor. Manin? Sí, mossèn Cinto? Digui'm. Miri, sóc la Montserrat. Que és que em sembla que tinc la Núria posseïda. Em parla en arameu. I ara? Però què dius, en arameu? Sí, mossèn. Miri, la nena estava mirant TV3 i de cop i volta s'ha posat a parlar en no sé ben bé què. Ui, tranquil·la. D'aquests casos n'he vist un munt. Al poble, ja en portem 4. Mira, a la filla de l'Antonieta li va passar el mateix. Això que parla no és arameu, és catanyol. Catanyol, i ara? I com ho heu arreglat, això, amb la creu i l'aigua beneïda? No res, no cal. Només has d'apagar el televisor. Apagar el televisor? Sí, dona. Apaga'l i ja ho veuràs. Entesos. Apagueu el televisor! Apagueu el televisor! Congelaran el sou. Coleta! Què, nena, com et trobes? Jo, bé. Però si no ens mengem la paella aviat, l'haurem de llançar a les escombraries. Ja parla bé. Ja parla català. I era per culpa del televisor. Ja us vaig jo que la llancéssiu abans que ens passés alguna cosa. Tens raó. Va, vinga, va. Aneu seient, vinga, calma, que la paella es covarà. Tu, porta el plat. Va, vinga, ja te'l poso jo. No, posa-te'n una mica més. Va, i l'avi també. I ara, deixem que la família Cabestany continua gaudint d'este diumenge tan bonic. Talleu! Ah, molt bé. Che, sort que això de la xiqueta és ficció. Encara que els errors els hagueu agafat de TV3. Sí, sort que això és ficció. Ostres, m'he deixat la càmera encesa. Escolta'm una coseta, com ho tens pel proper divendres? El proper divendres...
No ho sé pas. 2:45, va bé? Podria ser una miqueta més tard. Terremoto, el que passa per aquí avui. Manifestants estaven a l'altre cantó de la valla, un intercanvi de No els agrada res del que veuen. Una de dos, o ens envien un vídeo o Guàrdia Civil ha activat un operatiu de búsqueda quan ha detectat Diverses qüestions per retrasar-ho. Bàsicament... I d'amagar